Hola, sóc el Ton Colet, sommelier del restaurant El Sigrador de Vilafranca del Penedès i millor sommelier de Catalunya del 2022. I aquest és el Tres Macabeus del Bet i Noia, un dels vins que tenim a la nostra carta. Ens agrada perquè és una Macabeu molt fresca, molt fragant, sorprenentment fragant, perquè és normalment una varietat més austera, i en canvi aquí trobem una expressió de fruita blanca, de poma, de pera, acompanyat d'una part floral, fins i tot a vegades alguns deixos tropicals que són sorprenents amb aquestes varietats. És un vi que és molt versàtil, precisament per aquesta frescor, i que ens va molt bé per combinar amb una sèrie, un ventall de plats bastant ampli, no? Aquí al restaurant tenim un plat que és el carpaccio de peu de porc, acompanyat de tàrtar de llampuga, combinació de mar i muntanya, així en fred, que seria un dels plats que aniria molt bé amb aquest vi, no? Perquè tenim aquesta acidesa que ens desgreixa, aquesta part gelatinosa del peu de porc i que també ens refresca dels punts més aviat especiats del tàrtar.